Bé, l'altre dia, a l'últim vídeo que vam fer, parlàvem de el color, la textura, la cal·ligrafia, la manera de posar la pintura, i avui parlarem de la figuració. Com ens entreprenem, em puc ficar, o millor dit, em vaig ficar en aquesta època a explicar el que passava al carrer Sant Pere més baix. La gent, com em ficava dins de la gent i com podia explicar d'una manera sensitiva, sobretot, els personatges del carrer que recordo jo fa 50 anys que tinc l'estudi aquí. Hi ha suggerències, com per exemple l'escala que puja al meu estudi. L'origen d'aquest quadre és un tablero que estava destinat a un altre pintor, es van equivocar a la botiga i me'l van regalar. Van regalar 5 plafons com aquest. Era la primera vegada que jo tenia un plafó tan gran en fusta, que en diuen de barco, o sigui, un contraplacat que contra l'humitat, contra els corcs, molt ben preparat. A la primeria el que vaig fer va ser dibuixar tota l'escena amb sanguina, amb llapis de sanguina, que encara queden restes d'aquest dibuix. Queden restes en algun lloc, es veu el dibuix que s'ha conservat. Naturalment, contra el que podria pensar, en aquest moment a mi no m'importava la proporció exacta, ni qui estava davant, ni qui estava darrere, ni retallar les formes. Podem veure com després hi ha una evolució cap a una manera, sent el mateix, de tancar més les formes. Els planos són més rígids, els raigs de llum del terra és més concret, però per mi l'important és la paraula expressionista no seria la dient. Més aviat seria explicar el que d'una manera sensible apareix la figuració. Explicar el moviment, explicar la pell de les coses per poder explicar la profunditat de l'escena.